I continuem amb més notícies relacionades amb la música, ja que el final de setembre i el principi d'octubre la Pobla serà l'escenari de dos importants esdeveniments musicals, la quarta semifinal de Sona la Dipu i el Festardor. Les entrades per al concert del Mago de Oz i Siniestro Total ja estan a la venda. L'actuació més rockera de Sona la Dipu és el pròxim 22 de setembre als escenaris de la Pobla. I al portal web de tiquetea.com ja es poden comprar les entrades per un preu de 15 euros més gastos de gestió. També es poden adquirir el mateix dissabte 22 en taquilla per un preu de 20 euros. El Parc Benjamín Marc Rivera obrirà les portes a les 8 de la vesprada i els concerts començaran a partir de les 9. I els dies 11, 12 i 13 d'octubre el Festardor es celebrarà per primera vegada en la Pobla. Un potent festival que espera citar a quasi 30.000 persones durant les 3 intenses jornades en les quals tindrà lloc. Per als veïns de la Pobla s'ha fet un preu reduït de l'entrada de 22 euros que podran adquirir-se als següents locals col·laboradors: Punt i Coma, Bar El Negre, Restaurant Rascanya, Cerveceria Gin, Bar Musical, Bar Racó, Gelateria Blue, El Cafè de Camilo, Bar Avenida, Restaurant El Vermut i Bar El Poeta. Los vicios que matan.